El recompte de cèl·lules sanguínies és la determinació del nombre de cèl·lules que tenim a la sang per unitat de volum. Es pot fer per mètodes automatitzats, com és el cas de citòmetres, molt utilitzats a l'ambient hospitalari, o per mètodes manuals mitjançant l'ús del microscopi amb les cambres, comptaglòbuls o hemocitòmetres, molt utilitzats en investigació. La cambra Neubauer és una cambra comptaglòbuls que permet determinar al microscopi el nombre de cèl·lules per unitat de volum d'un líquid que, en el cas de la sang, podria ser, per exemple, el nombre d'eritròcits per mil·límetre cúbic. Es tracta d'un portaobjectes de vidre gruixut travessat per uns solcs transversals i longitudinals que divideixen la cambra en quatre zones. Dues zones laterals, on es recolzarà el cobreobjectes, i dues zones centrals, on es depositarà la mostra de sang i es podrà fer el recompte cel·lular gràcies a l'existència d'una quadrícula visible al microscopi. L'alçada de la zona lateral de la cambra difereix en 0,1 mm d'alçada de la zona central, de manera que, si mirem la cambra de perfil, detectarem aquesta diferència d'alçada, una dada important a tenir en compte per calcular el nombre de cèl·lules a la mostra. La quadrícula que trobem a la zona central de la cambra ens permetrà fer el recompte de cèl·lules. Vista al microscopi, aquesta quadrícula presenta un aspecte de creu en què es poden diferenciar 9 quadrats, dels quals el més important serà el quadrat central i els 4 quadrats laterals. El quadrat central és on es realitza el recompte d'eritròcits o glòbuls vermells. És un quadrat de 5 quadrats per 5, dividits cadascun en 16 quadrats xicotets. Els quadrats laterals s'utilitzaran per al recompte de leucòcits o glòbuls blancs. Cadascun està dividit en 16 quadrats xicotets. Un cop rebem la mostra de sang en un tub anticoagulant, el primer que es farà serà invertir el tub suaument per a l'homogeneïtzació de la mostra. Cal tenir en compte que els eritròcits són molt abundants a la sang, per la qual cosa, mitjançant una dilució de la mostra, en facilitarem el recompte. Per això, utilitzarem el reactiu d'ASI, un líquid isotònic que evita la lisi de les cèl·lules i que conté formaldehid, com a fixador celular, i citrat sòdic, com a anticoagulant. En un tub net, farem una dilució U200, posant 995 microlitres del reactiu d'ASI i 5 microlitres de sang, barrejant novament amb suavitat per a la seva homogeneïtzació. Després de realitzar la dilució i en la cambra neta, col·locarem un cobreobjectes a la seva superfície. Amb una pipeta es prendran 10 microlitres de la mostra de sang diluïda i es dipositarà a poc a la zona central de la cambra, recolzant la punta de la pipeta al lateral superior o inferior del cobreobjectes i introduint la mostra amb suavitat per evitar que aquesta es desborde o que es produeixin bombolles. És recomanable mantenir una certa inclinació entre la punta de la pipeta i la cambra per facilitar l'entrada de la mostra per capil·laritat. Un cop dipositada la mostra a la cambra, ja podrem observar-la al microscopi. Començarem per l'objectiu 4P, per localitzar i enfocar la quadrícula central i comprovar que la distribució de les cèl·lules és homogènia. Després de fer l'enfocament, s'anirà canviant a l'objectiu de 40P per poder observar les cèl·lules a més augments fent únicament l'ajust de l'enfocament micromètric. Per a un bon recompte cel·lular, es recomana comptar les cèl·lules contingudes en 40 quadrats xicotets i calcular-ne la mitjana. El criteri a seguir serà comptar les cèl·lules que quedin a l'interior de cada quadrat xicotet i les del marge superior i dret. Per calcular el nombre d'eritròcits per mil·límetre cúbic a la nostra mostra, cal tenir en compte el volum de cada quadrat xicotet. Com que tenen una superfície de 0,0025 mm²,
y la alçada de la cambra sabem que és de 0,1 mil·límetres, el volum de cada quadrat xicotet serà de 0,00025 mil·límetres cúbics. Per tant, ja podrem saber quants eritròcits per mil·límetre cúbic tenim a la nostra mostra diluïda. Si aquest resultat el multipliquem pel factor de dilució aplicat, obtindrem el nombre d'eritròcits per mil·límetre cúbic que tenim a la nostra mostra original. Els valors normals d'eritròcits en humans són al voltant de 5 milions per mil·límetre cúbic de sang. El recompte de leucòcits s'ha de fer de la mateixa manera que el recompte d'eritròcits. En aquest cas, farem servir el reactiu TURC per diluir la mostra. Es tracta d'un líquid hipotònic que conté violeta de genciana per tenyir lleugerament els glòbuls blancs i àcid glaciar per llissar els eritròcits. El nombre de leucòcits en sang és menor que el nombre d'eritròcits, per la qual cosa la dilució utilitzada serà menor. En aquest cas, farem una dilució U20 afegint-hi 950 microlitres del reactiu TURC i 50 microlitres de sang. Un cop dipositada la mostra a la zona central de la cambra, el recompte de leucòcits es farà als 4 quadrats laterals. Per a un bon recompte celular, es comptaran els 4 quadrats íntegrament, seguint el mateix criteri que el recompte d'eritròcits i se'n calcularà la mitjana. Cada quadrat lateral té 1 mm² de superfície, per tant, el seu volum serà de 0,1 mm cúbics. Així podrem calcular el nombre de leucòcits per mil·límetre cúbic a la mostra diluïda, que multiplicat pel seu factor de dilució ens donarà el nombre de leucòcits a la mostra original. Els valors normals en humans estan entre 5.000 i 11.000 leucòcits per mil·límetre cúbic de sang.